Això era i no era el personatge de Leonardo da Vinci. Això era i no era un poblet italià anomenat Vinci, on va néixer el nostre estimat Leonardo da Vinci. Leonardo va néixer en 1452 i va morir quan tenia 67 anys. Encara que va estar en molts pobles d'Itàlia, va morir en França, en el rei Francesc I. La tumba de Leonardo da Vinci està propet del castell d'Ambroise, en França. Leonardo da Vinci va ser un geni i va ser inventor i pintor i moltes coses. Un artista, sí, m'agrada interessar el dibuix, la pintura, la poesia i crear moltes coses. Leonardo da Vinci no va tindre ni fills ni dona. Va tindre un millor amic que es deia Michelangelo. Leonardo da Vinci va pintar quadres molt famosos com la Mona Lisa, l'Home de Vitruvi i l'Últim Sopar. Un dels quadres que va pintar Leonardo da Vinci va ser la Mona Lisa. I també es pot dir la Gioconda, perquè el seu home es deia Giocondo. Un dels quadres que va pintar Leonardo da Vinci va ser l'Home del Vitruvi, que el va fer en 1490, quan tenia 38 anys. Té una cara, 4 braços i 4 cames. Ho va fer per estudiar el cos humà. Leonardo da Vinci va dibuixar l'Últim Sopar en 1495. Con Jesucrist i els 12 apòstols en grups de 3. Un dels quadres que va fer també va ser La dona i l'Arminyo, que és una dona en un animalet, i alguns creuen que és la mateixa que la Gioconda. Altres quadres importants que va pintar Leonardo da Vinci eren Madonna de la Encarnación, la Anunciación, Verge, Virgen con el Niño, Santa Ana y Juan el Bautista, Leda, Dama del Arbillo y Virgen con el Niño Santa Ana. Leonardo va ser un dels grans inventors de tota la història. Va inventar l'autogir, la bicicleta, el paracaigudes, el pont giratori, el canyó, la màquina voladora. Un dels invents que va fer Leonardo da Vinci va ser el tornillo aero, que jo l'he fabricat com a maqueta. Leonardo da Vinci va dissenyar molts invents com d'aire, terra i aigua. D'aire va dissenyar el paracaigudes, de terra va dissenyar la bicicleta i d'aigua va dissenyar el submarí. A Leonardo da Vinci li agradaven molt els pardals i per això no menjava carn, era vegetarià. I quan comprava una gàbia era per a que quan els pardals ja eren seus els soltava a la llibertat. Els manuscrits ens van donar compte de que Leonardo da Vinci era un geni perquè escrivia la seva lletra al revés per a que ningú el copiara. Ara el senyor da Vinci. Ens retrobarem en directe
veure l'entrevista en el blog Campo de Tercera. Adeu, ha sigut molt divertit. Fins després.